Espai GEA. Divulgació de la geologia a Catalunya. Espai GEA és una plataforma oberta i dinàmica que té com a objectiu la promoció de les ciències de la Terra i de la geologia, alhora que divulga la importància del coneixement geològic entre la ciutadania. Vol ser un espai on conflueixin totes les entitats que porten a terme activitats de divulgació relacionades amb aquestes disciplines. Per tal d'arribar al màxim de persones possibles, podeu entrar a l'agenda, des d'on es centralitzen totes les activitats divulgatives en un entorn únic que serveix a la vegada d'aparador i d'altaveu. L'apartat Territori recull els llocs amb informació geològica permanent a Catalunya, espais d'interès, itineraris, centres d'interpretació. Espai GEA vol contribuir a difondre tot tipus de publicacions i recursos que acostin el coneixement geològic tant al públic en general com a la comunitat educativa. Recursos didàctics, llibres, revistes, guies de camp, articles de divulgació científica o projectes educatius. Si voleu formar part d'Espai GEA, contacteu-nos a espaigea@icgc.cat.